Bé, Toni, estem en un lloc privilegiat del municipi, que és el Puig de Sant Martí. Des d'aquí s'obren els principals nuclis de població del municipi, tant el casc antic, tot el port del Cudi i també la zona turística. Avui ens veiem dotada de serveis, amb enllumenat, per tot, però quan vosaltres vareu entrar, com us vareu trobar? Malgrat que les places turístiques hi fossin, el Cudi era un municipi 100% agrícola, perquè hi havia les places turístiques, però no hi havia la dotació de serveis. Com t'havia dit, aquí hi ha el projecte d'Estucant, hi ha el projecte de Pere Mas i Reus, hi ha l'il·luminat que feren de la primera línia cap a la carretera d'Artà, dins la zona de les Palmeres dotaren de clavegueram i dins la zona aquesta d'aquí tot ho van dotar de serveis. Te diré que un any, el 90, hi va haver una pluja molt forta que va haver d'intervenir militars i fer un pont perquè tot això ens va quedar negat, i això era dins l'octubre. I no hi havia res, ni els turistes, hi havia les places, però per anar a la playa havien de romangar els colzons per passar per dins els carrers. Bé, Toni, jo he sentit contar una anècdota de quan venien els primers turistes en aquesta zona. Me la pot contar? Sí, te la puc contar. Quan arribaven els turistes a l'hotel, a la recepció li entregaven la clau per anar a l'habitació, però també li entregaven en la clau una pila. I aquesta pila era perquè quan sortien de fora estava tot enxercat, passes per un puesto, passes per l'altre, i així podien anar passant. Que feren nosaltres, dotar de serveis, d'il·luminació, alcantarillat, i tot va quedar arreglat. I vosaltres, Joan Gaspar, bé, explica'm tu el que heu fet. Sí, la veritat és que tota aquesta legislatura ha tingut complicacions per poder fer inversions, perquè encara que han tingut dificultats perquè tots els ajuntaments estem intervinguts, han duit a terme bastantes inversions. La més important, que la tenim aquí a prop, és la reforma d'impressió de la depuradora, que feia molt d'anys que se demanava, però també han reformat i millorat la tercera edat del port del Cudi, ara estem en la tercera edat del Cudi, la reforma del bulevard de Teodor Canet, el carrer Hostaleria, la rehabilitació del patrimoni, que també és un dels nostres eixos importants, l'empedrat de carrers i vies públiques, que evidentment també això és necessari per acabar amb el seu casc antic tot completament empedrat, asfaltat de camins, millorar aceres, millorar il·luminació, posar leds a tota aquesta carretera d'Artà que vosaltres vareu començar. La veritat és que dins del que podem anar fent moltíssima inversió i anar fent moltes obres per millorar el municipi. Està molt bé, tot això ho feis a través d'un pacte que estic governant el municipi del Cudi. Jo te diré que nosaltres també governàrem en pacte, el CDS i el PSOE, i jo una de les coses que me va cridar molt l'atenció va ser que quan estaven fent l'alcantarillat del Cudi, el PSOE estava a l'oposició i se va brindar i se va arromangar i fer feina i dur l'alcantarillat endavant. Això, a l'hora de fer un pacte amb el Partit Socialista, això va pesar molt, perquè veia que pesava més la necessitat del poble que millor les sigles polítiques, i això va ser molt bo per jo. No, la veritat és que també governam amb un pacte, en aquest cas amb el PI, i la veritat és que és un pacte on, primer, crec que tots som amics, no? I això ajuda, la veritat, a tirar endavant l'Ajuntament, a part del pacte que tenim escrit i redactat, no? Jo crec que la confiança mútua en els socis de govern hi ha de ser, perquè si no és impossible tirar endavant l'Ajuntament, i en aquest cas jo crec que hi és i fem feina plegats molt bé. Això és el guapo.